Recuperar el patrimoni mentre s'aprèn un ofici és el que fan aquests dies un grup de 10 persones responsables de restaurar el camí de l'oratori del Calvari. És una oportunitat per conèixer de prop les tècniques de mamposteria i pavimentació. El camí d'accés a l'oratori del Calvari va ser restaurat fa 25 anys amb la feina voluntària de tot el poble de Felanitx. Amb el pas dels anys, els esglaons s'han fet malbé. Ara, l'Ajuntament i el Bisbat han firmat un conveni a la Conselleria de Treball perquè 10 persones majors de 25 anys aprenguin un ofici. D'aquesta manera, també es recupera l'accés a un dels indrets més apreciats dels felanitxers. És muy bonito porque aprendemos algo nuevo, aunque lleva mucho tiempo en la construcción, pero es algo que no hemos hecho nunca y nos enseñan, pues, otra clase de trabajo. Hicimos la práctica en el camino de Calvary para hacer para llevar un título de pavimentación y mampostería. Hacemos también teórica para aprender catalán. Les obres tenen una durada d'un any i el pressupost és de 200.000 euros. A principi s'han fet ja algunes coses de restauració de les pedres d'aquestes escales i després tot el camí que té molt de desperfectes i també les parets. Feia molt d'anys que el veïnat de Felanitx demanaven aquesta millora.